de fills cunyats, lluitant per mantenir l'orgull, ningú recull els plats trencats. Sagrada Família, dolça bogeria. Va tant cuinar i encendre el foc, el cor s'estova, es perd el cap, es cou la salsa de l'amor, que sembla dolça però és picant. Sagrada Família, santa malaltia. Què? Què tal? Com ha anat? Ei, allà hi ha un! Que fàcil! Massa fred, de cara fora, res de res, tots els secrets queden guardats, no juga amb allò que és sagrat. Era un capítol sobre animals sagrats. Sagrats? Hòstia. Sobre com... És que clar... Willy Van i l'Eduard a la gàbia s'han tancat, bevem xampany, mengem pastís, quin casament tan exquisit. Sagrada Família, santa malaltia. Fora i enrere. Sagrada Família, Que fàcil! bogeria. Avui no he tingut un gaire bon dia. Ei, allà hi ha un!